4-0. Vol dir Benzema. Hola, he sentit de parlar del cas de bullying de l'institut. Sí, crec que era perquè deien que no era lo suficientment guapo per un nen que li agradava. Madame Eva, una cosa tan subjectiva com aquesta, com es pot mesurar? La gent no té vida? És cert, a més, no som conscients del que pot estar patint la víctima. Li pot marcar la prohibida per no saber gestionar tots els sentiments de pànic o simplement per no tenir suficient suport. Ningú mereix mostres d'odi, i molt menys per la bellesa. A la meva cosina no la van agafar en un treball de dependenta d'una botiga de roba, ja que deien que no donava el perfil adequat. Al meu germà li va passar el mateix. Tenia de ser més alt i no el van agafar. Increïble. Hem de lluitar contra aquestes injustícies i ajudar a les persones que en un moment d'habilitat vulguen ser arrossegades per això. Ja, tens raó. Bueno, anem cap a classe?